Som la Coronela de Barcelona. Obrim la porta a tot aquell que vulgui treballar en la recuperació de la nostra història, tothom de bona voluntat. És benvingut a la nostra associació i esperem us animeu a formar part d'ella, ja que la recompensa és molt gran. No econòmica, però sí moral, que és la que perdura. Animeu-vos doncs i entreu en un món fascinant i divertit que en molts aspectes no us deixarà impassibles. Com a activitat principal, obrim el baluard de Santa Madrona el primer i tercer diumenge de cada mes, on fem guàrdia a la seva porta, reproduint la guàrdia que hi feien els diferents gremis. També obrim el baluard en les diades que un dia van ser importants per a la nostra ciutat, com Santa Eulàlia, Santa Madrona, Sant Jordi i Corpus. Allisteu-vos, os esperem. Recordeu que estem al baluard de Santa Madrona el primer i tercer diumenge de cada mes, per Barcelona, per Catalunya i la seva llibertat.